Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Una pregunta que sol sortir sovint és quan parlem d'espiritualitat i algú pregunta, no, jo no vull saber res de la religió. Pregunta o diu, no? I això és perquè és un malentès. La religió no és espiritualitat, necessàriament. I l'espiritualitat no és necessàriament religió. Això ve d'un malentès que ve des de fa 2.000 anys. No sé si ja ha sortit un vídeo que hagi fet que parlava de l'era d'Aquari i l'era de peixos. Resumint-ho, nosaltres tenim eres a la humanitat en la qual aprenem les energies de cada signe. Vam començar amb un i anem seguint, no? L'últim que vàrem fer és el signe de peixos. La humanitat va viure l'energia de peixos. I l'energia de peixos és el que nosaltres diguem el sisè raig, l'energia de sisè raig, que és de devoció, idealisme i devoció. Vàrem aprendre, tota la humanitat en conjunt, la devoció. L'idealisme, que és això, i la devoció a un ideal. Aleshores, durant aquest temps, precisament, es va anar desenvolupant aquesta devoció en forma de religió. Religions. De fet, aquests últims 2.000 anys és quan s'han format la majoria de les religions importants. I totes són devocionals. Devocionals en el sentit d'entrega a un ideal, a un Déu, i això, les que més ho demostren d'una manera molt clara són la religió catòlica i la islàmica, la musulmana, no? Aleshores, la espiritualitat és qualsevol cosa que t'ajuda a connectar amb el nivell superior en el ser humà. Nosaltres tenim el físic, l'emocional, el mental, i per sobre de nosaltres, allà, per sobre de les dimensions humanes, hi ha el que se'n diu l'ànima. No entrarem en detalls i molt menys. Aquesta dimensió és la que anomenaríem realment dimensió espiritual. Qualsevol cosa que t'ajuda a connectar amb aquesta dimensió espiritual, on està la nostra ànima, és el que en diríem espiritualitat. Durant aquests 2.000 anys de peixos, de l'era de peixos, l'única manera d'entrar en contacte amb l'espiritualitat que estava acceptada i no perseguida era la religió. Segons a la zona allà on et trobessis, la religió predominant en allà era la que tenies que seguir. I era l'únic camí espiritual. Però no és que fos l'únic, és que és l'únic que et deixaven. Tenies que, dels altres camins que hi ha, ho tenies que fer d'amagat, si de cas. I mira que no t'atrapessin perquè normalment acabaves cremat o mort. Per tant, la religió es va assimilar a espiritualitat, i l'espiritualitat era religió, i punt. Però això ja no és així. A l'era d'Aquari, que és en la que estem ara, doncs s'ha restaurat aquesta idea d'espiritualitat. L'espiritualitat és com que és qualsevol camí que t'ajudi a connectar amb dalt. N'hi ha molts de camins. Un d'ells és el de sisè raig, que és la religió. Sí, qualsevol religió pertany a sisè raig i és un dels camins que serveix per connectar amb la part de dalt, la part superior, no? Els nivells superiors. Però n'hi ha d'altres. De fet, de ratjos n'hi ha 7. El sisè raig és el de devoció. Però, per exemple, el 5è és la ciència. El camí científic, ben portat, a fons de debò, no els científics que tenim molt sovint, el científic de debò, que utilitza la seva ment per descobrir el món com funciona, s'acosta a Déu. És el que s'acosta realment i també contacta amb el més espiritual d'ell. L'únic que no li donarà el nom de religió, ni de Déu, ni d'ella, simplement és una altra història, no? Parlar de l'univers i de les forces de l'univers, etc. Ja dic, hi ha 7 camins. Aquests 7 camins són tots igual de vàlids per arribar a dalt, o connectar amb dalt. He parlat simplement del científic perquè és el més oposat, n'hi ha 7, no els anomeno ara perquè si ho voleu aneu a aprendre el que signifiquen els 7 ratjos, ja està. Doncs 5è i 6è, ciència i devoció o religió, són tan contraris que ja sempre s'han barallat des de fa molt de temps. Però era perquè veieu que són 2 camins diferents. Quan es comenta, doncs, el camí espiritual, el món espiritual, tu pots seguir el camí que vulguis. Dic que n'hi ha 7, però en realitat cada un dels 7 té 7 matisos o 7 subcamins perquè ens entenguem. O sigui que ja en parlem de 49.
i suposo que encara hi deu haver-hi més matisos. O sigui, per això diuen que cada persona pot trobar el seu camí. No necessita seguir el d'un altre, val? Però sí que, es podien resumir en set de diferents, i dintre d'aquestes àrees, doncs, pots trobar el teu propi camí. Ser espiritual és connectar amb la teva ànima. Deixem-ho així. Connecta amb la teva ànima i estàs fent ja un camí espiritual. Deixa't de religió o no religió. Si tu ets una persona religiosa, d'entrada vol dir que treballes als 6 errats, sí, està molt bé, segueix la religió, la que tu et crida, i ja està, és un camí espiritual. Sí, un camí, no el camí. Això és el que tenim que entendre clarament. Si tens dubtes, m'ho preguntes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.